Hola, bona vesprada. Encetem avui este informatiu parlant-los d'una nova iniciativa posada en marxa per l'Ajuntament. Es tracta de les primeres jornades gastronòmiques, un certament que substituirà a l'AFIMAC i que ara els apropem. Entre els dies de 9 i 21 de setembre, Sueca acollirà les seues primeres jornades gastronòmiques, un certament que prendrà el relleu a la Fira de la Maquinària Agrícola, que deixarà així de celebrar-se després de 13 edicions. La Regidoria de Promoció Econòmica ha considerat que ha arribat l'hora de posar fi a FIMAC i apostar per nous formats. Eixa maquinària agrícola va anar evolucionant des del Departament de Promoció Econòmica, se passa en Sueca Mostra, i després la maquinària anava a menys. Per què? Perquè és maquinària molt gran, costava molt de portar i entonces pareix ser que no convenia. L'any passat, que va ser l'última mostra que vam fer de Sueca Mostra i de la FIMAC, al final estava ple d'estants que no tenien res que veure ni la maquinària agrícola ni les empreses de Sueca. Farem una reflexió global de l'equip de govern i vam intentar canviar-li d'aspecte i al final jo crec que ha canviat el cop i l'ala. Intentar relacionar la gastronomia de Sueca, la gastronomia de la partida, de la Marchal, els arrossos típics, els dolços típics, i entonces hem sol·licitat la col·laboració de l'Associació d'Hostaleria de Sueca. Les jornades gastronòmiques comptaran amb 16 restaurants de Sueca, el Perelló, el Mareny de Barraquetes i el Mareny Blau. Estos establiments oferiran uns menús especials coincidint amb una setmana en la que la ciutat compta amb molta activitat i visitants. Al voltant del MIM vindrà molta gent, com sempre, que coneguen nostres plats típics, i els restauradors de Sueca se ho agarraren molt bé. Vam tindre 3 o 4 jornades, vam pactar les dades, vam pactar els menús i al final ens ho han jugat tota una carta. Pensem que des del punt de vista econòmic són empreses que han anat a més durant els últims anys i pensem que deuen de potenciar-se. Després estem relacionant l'agricultura en un valor afegit que és la transformació en la cuina dels nostres arrossos. Els diners que havíem de gastar-nos en paraetes i en rotllos, que al final quan més paraetes ficaven en la fira, més diners costava l'Ajuntament perquè era deficitari, invertir-los en els restauradors de Sueca. O sigui, cada restaurant que participa així té 100 tiquets en els quals l'Ajuntament pagarà el 50% dels tiquets. Els tiquets valen 30 euros, l'Ajuntament se farà càrrec de la meitat, de 15 euros a 100 tiquets cada un. La FIMAC va néixer als anys 90 per a promocionar la maquinària aplicada a l'agricultura. Les últimes tecnologies i avanços passaren any rere any per esta fira, que va passar de celebrar-se a les instal·lacions de Copsemar a fer-ho al parc de l'estació. Posteriorment, a FIMAC es va afegir el certamen comercial Sueca Mostra. Avui, un i l'altre són ja història. Ara, en un format més breu, altres notícies d'actualitat. La producció de tomàquets al Mareny de Barraquetes s'ha vist seriosament afectada en un any per culpa d'una polilla que, procedent de Sud-amèrica, ve afectant les plantacions des de fa un parell d'anys. Tot i les mesures de prevenció adoptades pels llauradors, poc s'ha pogut fer davant esta oruga que ataca les tomaqueres. Per si fora poc, les altes temperatures de juliol i d'agost han facilitat la seva expansió, arribant a afectar alguns camps del Perelló. Altre any sense piscina descoberta, així s'anomena la singular campanya posada en marxa aquest estiu pel Partit Popular de Sueca i a través de la qual es pretén denunciar el que consideren passivitat de l'actual govern a l'hora de donar una solució a la construcció de la piscina descoberta. A partir d'este divendres, a les platges de Sueca es repartiran 1.000 balons inflables com este, una mesura de pressió amb la que el PP demana al govern que complisca la seva paraula. El Club Bàsquet Sueca es presentarà davant la seva afició el pròxim 25 de setembre amb motiu de la quarta edició del trofeu Rostideig. Abans, però, l'equip participarà a la Lliga Valenciana. L'entitat s'ha vist obligada a fixar els seus partits com a local a Cullera, ja que les instal·lacions del pavelló cobert de Sueca no estan disponibles durant bona part de setembre, degut a algunes activitats de les festes i del MIM.
I en clau política els contem que el mes de setembre vindrà carregadet de propostes. La primera d'elles arranca este mateix divendres i conclou el dia 5. Es tracta del Trofeu de Pilota Valenciana patrocinat per Germans Biel. Fa uns dies va ser presentat a l'Ajuntament. Per quart any, el trinquet de Sueca acollirà els millors pilotaris del moment en el trofeu Carrocerías Hermanos Biel d'escala i corda. El torneig servirà per posar el punt final a la temporada en esta modalitat. El pròxim divendres i el que ve es jugaran les dues semifinals, mentre que la final s'ha programat per al 5 de setembre. El trofeu Hermanos Biel, un trofeu importantíssim i bueno, pensem que fa molta falta, molta falta. Perquè bueno, la pilota, bueno, avui en dia estem en una certa crisi, no? Jo penso que aquestes iniciatives de recolzament a la pilota són importantíssimes. I des de, bueno, des de Valnet pues, han ficat tota l'artilleria que han pogut com a jugadors, tenim els millors, i penso que, bueno, que l'aficionat va estar ahí perquè bueno, tinguent els millors jugadors pues, acudixen a veure les millors partides. La implicació de l'empresa suecana en este trofeu de pilota ha tornat a ser molt ben valorada pels diferents estaments. Jo crec que és una iniciativa molt interessant perquè d'alguna manera estem ajuntant el que és l'empresa privada patrocinant el nostre esport. El nostre esport necessita ajudes de tots els nivells perquè li fa falta. I per tant, com a alcalde de Sueca, estic encantat de que aquest trofeu es torni a fer una vegada més i agrair a l'empresa Germans Biel el seu patrocini perquè jo crec que està fent un gran bé a l'esport nacional dels valencians. El que és la pilota cada dia va baixant un poquet i necessitem el recolzament d'aquesta classe d'empreses. I la veritat és que el Trinquet de Soca porta 4 anys fent un torneig com este que és de molt de nivell. Genovés segon, Tato, Dani, Tino, Álvaro, Jesús, Víctor i Grau formaran un cartell de luxe. Amb ells, com no, estarà el suecà Adrià, que no oblida la gran actuació que tingué l'any passat. Però la veritat és que no. L'any passat, doncs, la primera semifinal vaig guanyar a Álvaro i a la final al Genovés, però espero un any que se repetisca. Recorden, la primera semifinal es jugarà este divendres per la vesprada entre la parella formada per Genovés segon i Tato i el trio d'Adrià, Dani i Tino. I acabarem este temps de notícies al Perelló. Allí, a les Escoles Velles, fins fa un parell de dies va estar exposada una mostra de fotografies històriques de l'entitat local menor propietat del capellà Javier Puchol. Amb aquestes imatges plenes de nostàlgia, acabem. Tornem amb més notícies el divendres. Bona vesprada. We'll be right back.